com que les necessitats són molt amples, molt variades, i per intentar arribar a tot, organitzàrem la projecció de 3 passions: la passió per futbol, la passió per la propietat i la passió per les institucions. I aquesta darrera és la que me toca jo, i no vol dir que no comparteixi les altres dues.